Tenim milers de raons. Un bon dia, un projecte, un esforç, una alternativa. Una bona estona i fins i tot un mal dia. Un crit, una paraula nova, moltes per aprendre. Una cançó i una altra. Una gota, una onada, moltes onades. Tenim milers de raons per ser optimistes. Tu n'ets una. Festa d'Òmnium.